Si ahir estàvem aprenent a estalviar aigua rentant-nos les dents, que ja sabem que no hem de glopejar l'aigua després de rentar-nos les dents, avui volem saber com podem fer-ho posant el rentavaixella. A veure, Míriam Riau, què ens pots explicar i quines tècniques, quins trucs ens pots donar? Helena, mira, d'entrada, quan hem arribat aquí aquest matí i ens hem posat a parlar amb el Jordi Ávila, m'ha dit una de les primeres coses que fan malament és remullar els plats i els gots abans de posar-los al rentavaixelles. Molt bon dia, Jordi, com estàs? Bon dia, molt bones. Escolta, jo m'he quedat de pedra amb això que m'has dit. Home, això és la targeta vermella que crec que el país està fent força generalitzada, perquè jo que sóc d'aquests que quan vaig de convidat i em fixo, tothom, quan està ficant les coses al rentaplats, quasi bé ja les fot, perdoneu-me l'expressió, les fot netes, perquè ja les ha remullat, tal. Diu, no, ara ja les puc posar al rentaplats. No, al rentaplats l'únic que hem de posar-li, un cop hem acabat l'àpat, agafem un paperet de cuina, la bossa d'orgànic, si és orgànic el que hi ha al plat, passem el paperet i el fiquem a dintre del rentaplats. És a dir, aigua en cap cas. Per què això? Punt 1. Estem gastant, ens estan bombardejant d'una manera molt positiva que hem d'estalviar aigua, i si nosaltres estem 8-10 minuts esbandint aquests plats per ficar-los dintre dels rentaplats, gastarem el doble de l'aigua sense cap mena de necessitat. I després n'hi ha un altre. Si fiquem els plats remullats i quasi ben nets, el sabó que hi ha al rentaplats no farà la seva feina, que és netejar, perquè hi ha uns enzims que detecta que allò ja està net, que no cal netejar-ho, i és quan surten bruts i els hem de tornar a netejar. El fet de pre-rentar fa que després puguin sortir bruts. Perquè el sabó que estem fent servir detecta que allò ja està net i no treballa, i llavors es tornen a sortir amb aquelles taques, amb aquelles engrunes enganxades, no treballarem bé. Això pel que fa abans de rentar, però quan ja posem la rentadora, el rentavaixelles, també hi ha moltes coses que fem malament. Sí, una que fem malament és sempre la sobrecàrrega. Tantes coses entrin, tantes hi posem. No, això està dissenyat perquè tinguem coses ben col·locadetes. Mira, això és un rentaplats que podríem tenir 14 comensals aquí, 14 de vaixella per poder netejar. Aquí tenim els coberts. Els coberts, si tenim la cistella, si tenim la cistella típica que després la buscarem, els coberts, els ganivets, per seguretat, anirien boca en vall. Això divideix molt la població. Boca en vall o boca en bunt? Boca en vall. Mira, ganivets, boca en vall, per una qüestió de seguretat. A més, el ganivet és una qüestió planera, que la màquina treballarà bé, els aspersors de la màquina rentaran bé, i el que són forquilles i culleres, boca en dalt. L'únic que farem, mira, tenim la cistella, ganivets faríem boca en vall, culleres faríem una cosa, mai ficarem les culleres sempre al mateix forat. Què ens passarà aquí, que no rentarà? Aquí hem de ser una mica més anàrquics, més desordenats. Ficarem culleres aquí, forquilles aquí, clar. Jo sóc dels que posa aquí ganivets, aquí no. No, perquè així treballarà bé, el moviment que farà l'aigua circularà, perquè clar, aquí si ens trobem que posem tot culleres, què ens passarà aquí? Quedarà brut. Això seria un dels primers errors. Després tenim aquest tipus de cistella, que són meravelloses, que podem ficar aquí i que podem bellugar tant com vulguem, que això estaria molt ordenat, i endrecem el tema forquilles, ganivets i culleres. Clar, aquí hem de tenir una mica de paciència, no? Aquí veiem totes les forquilles i els ganivets perfectament col·locats. Això requereix de 5 minutets. Si estem posant els rentaplats, ens estem ja estalviant molt de temps. Què triguem a rentar una família mitjana de 4 comensals? Què triguem a rentar els plats a la pica amb un fregall? Que després, si vols, també parlem del fregall amb el que rentem els plats, perquè si una cosa tenim amb aquesta maquinària, amb les rentavaixelles actuals, és que deixen els productes higienitzats. Nosaltres moltes vegades estem treballant amb una pica, amb un fregall. Quan és l'última vegada que vas canviar el fregall a casa? Doncs clar, què tenim? Allà tenim un producte que té humitat, que té una certa brutícia dels plats. Si tenim un rentaplats, hem de fer servir, no només per higiene, que és important, sinó també per una qüestió d'estalvi. Mira, parlant del tema de l'aigua, que és el moment que estem vivint al país, si rentem els plats a la pica, gastarem el doble d'aigua o més que si fem servir un rentaplats. Això és important. A la pica podem estar gastant 30-40 litres i aquí, en el pitjor dels casos, en gastarem 10 com a molt. Una cosa que estàvem parlant abans és que abans els rentaplats feien servir uns 50 litres d'aigua i ara en fan servir 9. Clar, els primers rentaplats, aquí el de l'estalvi, l'eficiència energètica, era venim a solventar un problema, és que tu no rentis plats, i hem inventat aquesta maquinària. Amb el transcurs de l'any, cada vegada som més curosos amb l'estalvi d'aigua i l'eficiència, i realment ara amb
8-9 litres, fem un rentaplats complet. Hi ha una altra cosa, Jordi, que jo m'he quedat parada abans quan m'explicaves, que és que de vegades pensem, vinga, doncs poso un programa en 20 minuts, 25 minuts, i això ens fa gastar molta més aigua i molta més llum. Avui estem en termes futbolístics. Això és targeta vermella i no jugues 3 partits, de ben segur. Els programes ràpids dels rentaplats el que estan fent és abocar molta més aigua per netejar ràpid i, sobretot, gastar molta energia perquè, clar, aquests rentaplats arriben fins a 70-75 graus de temperatura. Si ho fem en 20 minuts, necessita molta potència, molta llum per arribar a aquesta temperatura en poc temps. Sempre és recomanable que treballem en programes de llarga durada. Per exemple, el programa Eco d'aquest aparell que tenim aquí són 4 hores i mitja de feina. Però amb aquestes 4 hores i mitja de feina és quan menys consum tindrem d'aigua i de llum. Ens estalviem l'aigua, que és important, i ens rascarem menys la butxaca amb la factura de la llum. I també hi ha vegades que passa que se'ns barregen. És a dir, potser hi ha plats que estan més o menys nets i poder tenir una safata de forn que hem gratinat canelons, que està allò bruta, resseca, que costa de sortir... Mira, principalment, aquí tenim una cistella que puja i baixa, que ens deixarà ficar tot el que són safates. Després, tot el que són plats, fondos, plans i les safates sempre han d'estar en vertical, perquè una altra targeta vermella, que això ho fa la meva sogra, i ara que no s'empipi, ara avui ja no me farà la truita de la nit, això no podem posar-ho així, perquè no rentarem ni els plats ni la safata. Això sempre en vertical. Vale? Ho deixem aquí, en vertical, i aquí assegurem que es rentarà tot. I això que deies de la temperatura és important, perquè, goita, ara ja tancaríem el rentaplats i triarem programes a... Mira, aquest és un programa d'higienització. Mai nosaltres rentarem els plats amb 70 graus, ens cremarem, si ho fem a la pica convencional. Aquí estem treballant amb un programa que treballa a 70 graus, higienitzem tot el que tenim a dintre. Si tenim problemes, per exemple, d'al·lèrgies i intoleràncies greus a casa, mai ens succeirà res que si ho rentem a mà. Helena, el Jordi t'escolta, si li vols fer qualsevol pregunta, estem atentíssims. No, bueno, qualsevol pregunta no, és que començaria i no acabaria, però clar, anem per parts. Ja d'entrada ens ha trencat els esquemes. El Jordi dient que no hem de posar els plats una mica nets. Jo directament els poso tan nets que a vegades, quan no hi sóc jo, me'ls treuen els meus fills pensant que està net. I estava per posar. Però llavors... Helena... No, és que ja sé que em mataràs, Helena, però... Helena, això què? És un error molt greu, eh? No, molt greu, molt greu. Jo ara... Però deixa'm dir-te una cosa. A veure un moment, Jordi. Tu agafes el berenar, la llet amb Colacao i els cereals, tot enganxadet a la tassa, i ho poses directe al rentaplats? Perdona, demà, ara aquesta nit ho faré. Però jo crec que, jo sempre que això ha passat, surten els cereals enganxats a la tassa. A veure, primera pregunta. És que aquí segurament, i ara te trauré una targeta groga, segurament no estàs fent servir el programa adequat. Perquè una altra cosa que ens succeeix, tenim tota una tecnologia al voltant del rentaplats i totes les famílies sempre fan servir el mateix programa. Sí, no, si això té 15 programes... Sí, el senyor jutge també li passa. Diu que li van ensenyar un programa i diu que amb aquell és el que fas. És l'únic que funciona. És l'únic que funciona. Bueno, el que tu fas funcionar. El que tu fas funcionar. És l'únic que funciona. No, és l'únic que li va bé. Sí, no. Per tant, Jordi, dius, el programa al llarg... Doncs escolta'm, ahir... El de la nit, al llarg de la nit. A l'Eco. L'Eco, i tenim programes... Clar, ara aquests aparells juguem amb un avantatge. Ara estem tan informats que sabem quan pagarem menys de la factura de la llum. Sí. I normalment són hores tempestives de la nit. Doncs és important programar-lo i amb el programa que sigui més llarg, amb l'Eco. Aquí tenim un programa que dura 4 hores i mitja. Mare meva. Sí. Com més llarg, menys gastem, eh? Com més llarg sigui el procés de rentat, la màquina pateix menys, tindrem màquina per més anys, ens rascarem menys la butxaca, perquè pagarem menys de factura de la llum perquè no està fent un esforç energètic, i, evidentment, l'estalvi d'aigua, ja ho hem dit, més d'un 50% d'estalvi d'aigua que si ho rentem a mà. Més coses, els coberts, que estaves dient, els coberts. Ganivets, a veure, torneu a ensenyar els ganivets, que això és molt important, cap avall. I la resta amunt i avall, és igual. Els ganivets... La resta jo els deixaria amunt, perquè amb una forquilla és més difícil punxar-se. El que sí que és important, allò que dèiem, desordenar-la una mica, vale, perquè si perfecte. Fiquem la cullera així, s'acaben solapant i no renten bé, ho desordenem. Anem a la safata, que la safata també m'ha cridat l'atenció, que l'has posat, a veure, les hèlices, que no sé com es diuen, aquestes hèlices que... hèlics del rentador. Les hèlices, ho dius bé, Helena, els espersors. No tocarà la safata i farà cloc, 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 tot el programa? No,
No, perquè una altra cosa que molta gent que té aquest tipus d'aparells no toquen perquè, guaiteu, aquí tenim unes pinces meravelloses que agafem així i podem pujar o baixar la safata sense cap mena de problema ni esforç. Oi? Ara tocaria, però si ho pujo cap amunt i ho deixo així ja no tocarà. Ostres. Aprofitem tots els litros de capacitat que tenim a l'aparell de casa. Ei, un moment, que no t'entra. A veure, què passa amb les ara copes? Ara no ens entra perquè ens tope amb aquestes tassetes d'aquí dalt. No, escolta'm, mira. A veure si estem ensenyant a posar el rentaplats aquí l'estem liant. És que, clar, és que a veure... No, que no vull ser carn de PM, sobretot. No, doncs ja comences, Guaiteu, era el colador... Les tasses no passen. Ara l'hem pujat massa. No, clar, és que l'has pujat massa. Perdó. Bueno, però... L'hem pujat massa per ensenyar-ho perquè aquí hi cabia amb aquesta alçada, Clar. Targeta groga per Jordi. Targeta groga, Jordi. No, merescuda, a més a més, merescuda. Merescuda. No, escolta, la safata, per exemple, hem fet peix, hem fet patates, s'han enganxat, les patates s'enganxen a la safata quan les cuines. Tot això ho treu al rentaplats? Si no rasquem bé amb el fregall? De veritat que hem d'investigar més sobre l'aparell que tenim a casa. Tenim programes que arriben, que superen els 70 graus. És aquell programa que moltes vegades hi ha una olla dibuixada. Sí. L'olla dibuixada vol dir que allà hem fet coses que estan realment enganxades. I que realment necessitaran un esforç de temperatura, i seria aquest programa el de l'olla. Sí que és veritat que aquella safata de canelons que s'ha quedat una mica a la beixamel i el formatge enganxat, la podem ajudar una mica, no fem tampoc, la podem ajudar, però mai rentar-la com que la portem neta. Aquell pírex que hem fet els canelons el deixem net. El deixem net. No, jo em pensava que quan veia l'olla deia per posar olles. Ja està. Aquí acabava la meva interpretació del signe. Doncs aquí podem posar olles, perfecte. Olles, safates i aquelles coses que pateixen més. Escolta, Jordi, ens seguirem parlant. És realment necessari saber com hem d'utilitzar els nostres electrodomèstics. Realment no ho sabem. No ho sabem, els comprem. Ara ja cada vegada els contactes personals amb els tècnics són els menys, agafem el llibre d'instruccions i fem el que podem, i moltes vegades els estarem infrautilitzats, perquè realment val la pena saber, i sobretot en aquest moment que estem de sequera, que el programa que hem d'utilitzar és el de la nit, el més llarg, a l'Eco, perquè és el que neteja millor i el que gasta menys aigua. Jordi, escolta, ens ha encantat la teva intervenció tan didàctica. I jo crec que algun altre dia potser hauríem de tornar a contactar perquè ens expliquis altres electrodomèstics, com els hem d'utilitzar per donar-los un bon ús. Què et sembla? Helena, si em deixes... Sí, mira, us faig una proposta per treure més targetes vermelles a la població catalana. A veure... Un gran dels drames del país és com ordenem la nevera. És un desastre total i absolut. Dia i hora per ordenar la nevera. Quin tema acabes de tocar. Quin temasso, és un temasso. Gràcies, Jordi, gràcies, Míriam, per explicar-nos-ho. També la nostra audiència, la Sara, els hi ha preguntat abans, un plaer gran. La Sara els hi ha preguntat abans què feu, com poseu el rentavaixelles. De seguida escoltarem tots aquests dubtes i preguntes i també maneres amb com ho fem.